El moment de la festa gran estem pràcticament a 3 setmanes, parlem de les fogueres de Sant Joan, anem a desplaçar-nos a un poble que és sequet però sanet, és a dir, Sant Vicent del Raspeig, i allí està el taller, com diem, de Jesús Grau, i la nostra companya, com sempre, guapíssima, amb la foguera darrere, donant-li cobertura. Què és el que tenim vist ja d'esta foguera, Maria José? N'hi ha prou avançat, eh? Ah, sí? Pràcticament el 80-90% construït, ara la faena és acabar de polir i, com no, de pintar. I aquesta faena és de Jesús Sansera. Com vos comentava, el lema és mitologia i en ella anem a repassar diferents mites al llarg de la història, clàssics i també d'altres cultures. Ahir, per exemple, estic mostrant-vos el Minotaure, però, atenció, acompanyeu-me cap així perquè el seu laberint, en aquest cas, es transforma en un laberint massa actual, desgraciadament, perquè és el laberint de la Tour. Per així pintant, esta sirena, que jo no sé si se refereix als cants de sirena amb els quals ens encandilen i ens enganyen moltes vegades, tenim ja a Jesús Grau, que jo vull que pare un poquet la feina i ens acompanyi, si pot ser, a mostrar-nos la part que té més avançada i més pintada per a que ens fem una idea de quins són els punts que retracta. Perquè divinitats clàssiques anem a veure moltes, però estan molt aplicades a la nostra actualitat. Una de les primeres escenes és esta que tenim així, Jesús. Sí, este es Hermes, el dios de los ladrones. Y como no, pues está con un político que ha recalificado terrenos y entonces ha llevado lo que es el maletín lleno de billetes, de euros, ¿no? Que podría ser un político, un banquero, lo que siga, ¿no? La crítica que no falte. Sí, hay muchos para poner en esta crítica, muchos, demasiados. I més allà tenim una altra divinitat, aquell és Thor, que el tenim un poquet enfadat. Sí, está enfadado porque él es el rey del trueno, el dios del trueno, y entonces él es el que maneja todo el tiempo, el clima. Entonces él le está haciendo el sol un corte de mangas porque no le quiere hacer caso. Y eso va referente al cambio climático, ¿no? Sí, i a l'oratge que hem tingut aquest hivern tan estrany, també. Claro que ha hecho calor en invierno, ahora hace frío, calor, viento cuando no tiene que hacer, llueve cuando... y así vamos. Ara només cal que no ploguen fogueres, eh? Això, per favor, que no falte. Venim cap així, tenim altres mites més actuals. Per exemple, en el set del Real Madrid, companys, ahí tenim clar quina és la figura, tenim a Cristiano Ronaldo, sí, vamos, ahí preparat per a xutar. Però a l'altre costat davant tenim, mireu, este xiquet, que cara de bona persona que fa en la seva llibreteta i en el seu bolígraf, que va buscar un autògraf. Però què li passa a Cristiano Ronaldo, Jesús? Que está más pendiente de los euros que cobra que de atender a sus ídolos, a los niños que lo tienen como un mito, ¿no? Que es otra clase de crítica, mito. feta ahí. La mitología, los mitos, como el de la canción, como el del deporte. Entonces están más pendientes del dinero, de cobrar, que de atender a sus propios fans. Està més actualitat, això, del mite dels diners. I com no, allí tenim una divinitat de la cançó. Sí, eso. Un altre tipus de deessa. De mito diva, ¿no? Que hace referencia pues a Madonna, Lady Gaga... Todo esto, ¿no? Tampoc van a per diners, estes. Nada, no, estos van I se l'acaba lleno, no? Molt bé, moltes gràcies. Jesús, i que tingues molta sort, que acabes de pintar pronte, que vas a bon ritme, estàs molt tranquil en aquest sentit, que vaig a tot molt bé i ara només desitjar-te sort perquè a més esteu aconseguint-ho en un personal limitat, eh? Sí, este año prácticamente hemos sido 3 personas. Per a una foguera de categoria especial. Sí. Això és digne d'esmentar, companys, i només desitjar-te molta sort en la planta i en els dies de fogueres i a veure si és de veres que la tercera va la vençuda, perquè és la tercera vegada que Jesús Grau planta en Hernán Cortés i a veure si se converteix en un mite, esta foguera. A veure si és de veres, si li has donat sort, Maria Jo, i puja per almenys al pòdium. Moltíssimes gràcies. Bueno, arriba el moment d'així no